La caseta de l'arbre. Gens. Jo tampoc he pogut dormir. Tota la nit que només se sentia roncar la Mumu. Hem de fer alguna cosa, perquè jo una altra nit així no la podré aguantar. Podríem dormir al jardí amb una tenda de campanya. Tinc una idea. I si fem una caseta a l'arbre perquè hi dormi la Mumu? I així els altres podrem descansar. Pobra Mumu, no és culpa seva que ronqui tant. És que està refredada. Tant és. La veritat és que estaria molt bé tenir una casa a l'arbre. No us sembla? Entesos, posem fil a l'agulla. Nois, com ja sabeu, la Mumu no ha deixat de roncar en tota la nit i per aquest motiu no hem pogut dormir tranquils. Per això farem una caseta a l'arbre per poder-hi dormir i descansar. Jo em pensava que era l'Alfred qui roncava. Perdona, Rita, però ja sabeu que jo no ronco pas. Jo respiro amb estil. Tu digue'n com vulguis, Alfred. Ja ho tenim tot a punt per construir la caseta. Ara hem de fer tots el que ens digui en Milo. Jo hi vull tenir una habitació pròpia, amb llit doble i 3 miralls. No sé per què en vols tants de miralls, Rita, si sempre vas vestida igual. Què vols dir? No deus insinuar que no tinc estil. No estic insinuant res, jo. Milo, quan vulguis, ja estem tots a punt. Bé, el primer que hem de fer per començar és pujar dalt de l'arbre. Tots a la plataforma. Ja hi som. Ara tothom a treballar. Rita i Olga, col·loqueu les parets. L'Alo i el Fred, prepareu l'escala. Jo us aniré ajudant en tot el que pugui. Hola, nois. Es pot saber què passa aquí? Mumu, què hi fas aquí? No estaves fent els deures. Ja he acabat. Què feu? Et preparàvem una sorpresa. Et volem construir una caseta a l'arbre per tu tota sola. Gràcies, però jo ja tinc casa. No en necessito una altra. Mumu, el que passa és que ronques com un lleó i no podem dormir amb tant soroll. Per això et fem aquesta caseta, perquè dormis aquí. Em feu fora de casa perquè ronco? Que trista que estic. No t'ho agafis així. Mumu, és que nosaltres també hem de descansar i ronques tant que no ens deixes dormir. Estic molt trista. No voleu que dormi amb vosaltres a la mateixa casa? Ja no m'estimeu. Mumu, no te'n vagis, perdona'ns. Escolta, farem una cosa. Aquesta casa serà de tots. I avui mateix hi dormirem junts. I jo també hi podré dormir? Hi dormirem tots. Ja veuràs que divertit. Au, para de plorar i ajuda'ns a acabar-la, va. Sí! Gràcies, nois. És una casa molt maca. M'agrada moltíssim. I no us amoïneu, que us prometo que avui no roncaré gens ni mica. Alfred, no ronquis tant. No sóc jo qui ronca. És la Mumu. Què podem fer perquè deixi de roncar?
Podem provar de fer el sorollet que es fa quan algú ronca. Ja sé què vols dir. Em sembla que ja no ronca. Ja era hora. Bona nit a tothom. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Alfred! Torna a fer aquell soroll, però ben fort. A veure si calla. Alfred? Alfred? L'Alfred s'ha adormit. No pot ser. Ara ronca l'Alfred. I ara ronca la Rita. És increïble. Ara també ronques tu, Milo? Doncs sabeu què? Jo me'n vaig a casa a dormir tota sola. Bona nit. Cap de drap! Què vols ser quan siguis gran? Quan sigui gran, he decidit que seré una cuinera molt famosa i prepararé els millors plats del món. Però si l'últim cop que vas fer un simple ofegrat de poc que no cremes tota la cuina. Ah. Oh. I això què hi té a veure amb saber cuinar? El dia de l'ofegrat va ser mala sort, res més. A més, com que he decidit que vull ser la millor cuinera del món, aniré a les millors escoles de cuina de tot el món. Com tu vulguis, Rita. I mentre et converteixes en la millor cuinera del món, jo em faré soprano. Que et faràs què? Una soprano és una persona que canta òpera. Però, Mumu, si tu no saps ni què és l'òpera. Com que no? Ara veuràs que bé que canto. Oh, sole mio. Oh, sole mio. Què ha sigut aquest soroll tan espantós? Semblava un crit d'auxili. Mumu, t'he de confessar una cosa. Al principi he pensat que cantaves malament, però al cap d'una estona, quan ja no sentia res de res, m'ha semblat molt maco. Tens un gran futur en el món de la música. Gràcies, Rita. Estic convençuda que com a cantant seré una superestrella. Mumu! Rita! Heu sentit aquell soroll tan espantós? Jo no he sentit res. I tu, Rita, no l'has sentit? Rita! Contesta'm! Has sentit el soroll? Mumu, què li passa a la Rita? No ho sé. Rita! Que em sents? Ei, hola, Olga, com va? Per què parles tan fluix? No sento res, hauries de parlar una mica més fort. Sembla que la Rita s'ha quedat sorda. Deu haver sigut pel soroll que hem sentit. Doncs jo no he sentit res. Estava ensenyant-li a la Rita que bé que canto òpera. Com dius que cantes òpera? Això ha sigut tu qui ha fet aquest soroll? Jo no he fet cap soroll. Era una cançó molt maca en do menor i molt afinada. Mumu, sisplau, no tornis a cantar davant meu, t'ho suplico. Veig que no saps apreciar el meu talent. Me'n vaig assajar, ben lluny d'aquí. Olga, quan sigui gran, seré una gran cuinera. Molt bé, Rita! No cal que em cridis, que no sóc sorda. Hola, noies. Què feu? La Mumu i jo parlàvem de què volíem ser de grans. Jo seré cuinera i la Mumu una gran cantant d'òpera. I tu, Milo, què vols ser quan siguis gran? Jo sempre he volgut ser metge i viatjar pel món curant tots els malalts. Doncs pots començar per la Rita, que s'ha quedat sorda per culpa de les cordes vocals de la Mumu. Ara ja hi sento bé i sentiré mentre la Mumu no torni a cantar. Doncs quan jo sigui gran vull ser detectiu. M'agrada investigar tot el que passa a la vall. Detectiu? Quina bona idea. Podries investigar per què la Mumu canta tan malament? Jo crec que això ja no té remei. No entenc com pot ser que no els hi agradi. La meva dolça veu. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Ara em posaré a assajar de valent i aquest vespre els hi faré un concert que no oblidaran mai. Piu, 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 piu.
Talalo, parla més a poc que no t'entenc. Un concert? La Mumu? Al vespre? Avui la Mumu ens vol fer un concert d'òpera. Això és terrible. No ho podrem suportar ni un minut. No n'hi ha per tant, no és tan greu. Només passa que al cap d'uns segons estarem tots sords. Hem de trobar la manera de no anar al concert. Hola, nois, què feu? Alfred, ens has d'ajudar. La Mumu tot d'una ha decidit que vol ser cantant d'òpera i aquest vespre ens vol fer un concert a tots, però canta tan malament, pobrissona, que no ho podrem suportar. Bé, jo diria que aquest problema té una solució ben fàcil. Li tapem la boca i així no podrà cantar. Alfred, com vols que li tapem la boca? La Mumu és amiga nostra i si ella vol cantar, l'hem de deixar cantar. Molt bona idea, Talalo! Farem això! Hola, Mumu, com va això? Tinc una sorpresa preparada per tots vosaltres. Us faré un concert d'òpera ara mateix. Que bé, un concert! Genial, Mumu, estic segura que cantes molt bé, sí, molt. Però no marxareu corrents ni res? Esclar que no, Mumu. Som amics teus, ens quedarem aquí fins al final. Esteu preparats?